Espanya és una de les potències continentals en judo, però ahir Laura Sallés es va fer un lloc entre les millors del país veí. Va ser el Campionat d'Espanya celebrat a Pamplona. La judoka delantei s'havia classificat per a la fase final, després de ser segona a les semifinals per sectors, i ahir va confirmar el seu gran moment amb una medalla de bronze en el pes de menys de 63 quilos. En el camí cap al podi va haver de superar tres combats. En vuitens es va desfer per Ipon de la navarresa Edurne Orradre. A continuació superava els quarts de final davant la madrilenya en Isabel Silva per Yukos. L'arribada en semifinals era Marta Pujol, a qui Sallés havia superat en els enfrontaments previs, però en aquesta ocasió la catalana li va impedir el pas a la final. En la repesca, però, l'andorrana es va refer i va superar la madrilenya Salai Padilla amb un Guasari i dos Yukos. Ara Sallés ja pensa la propera cita, al Campionat d'Europa del mes vinent amb Dani Garcia i Eric Risco, on es votaran les opcions de ser als Jocs Olímpics de Londres.